A sopar un bon plat de pernil. Ensenya'ns a ballar el cha-cha-cha. Què? Ens ho vas prometre. Va, tio Tomàs. No, Després Ferran que vos ensenya a ballar el bimbo, a tu i a Ramonet. estic molt cansat. Sí, jo ja sé ballar el bimbo. Ho vaig aprendre a la tele. Ferran, posa el disc. En un bufí. Vinga, preparats. Llestos? Ja! Fixeu-vos bé, fixeu-vos bé. Mireu quina gràcia té movent la cintura. Molt bé, Ramonet. Que aprenguin, estos novatos. Mira, Ferran, si sembla la Maciel. Aixina m'agrada, molt bé. Molt bé. El trio de Benicorlí. I jo la cafetera. Bailemos el bimbo y está causando sensación. Ei, Esta melodía que me da Ferran, posa el meu disc, Ferran. Vaig. Molt bé, Ramonet, no sabia que ballaves tan bé. Que ho nota, eh? Quin sofoco. Si está... Marchando un cha-cha-cha. Y ahora, en la pista, Tomás Torres, el rey del cha-cha-cha. Olé! Ferran, para la música. Dilluns anirem al metge. Si no és res, home, són els anys. Pepín! Què et passa? Tu què creus? Què passa? No podem deixar el tio aixina. Que no podem deixar el tio aixina. Podríem dur tu i jo a fer un viatge. No ha eixit mai, això el distraurà. No, si sospita que ho fem per ell, no vindrà. I no té suficient salut per a fer un viatge llarg. Deixem que ho decidisca ell? I com? Parlaré amb Tono. Quina hora és, Tono? Tard. Buah. Que no hi ha ningú a casa. Ja estan així. Són ells. Ramonet. Pepín! Hola, Com ha anat això? Què tal? Tono, Hola, com estàs? Molt bé, molt bé. Molt bé, I com és Romania, Tomàs? Bé, mira, de capellans en tenen pocs, però de militars moltíssims. El que es guanya per un costat es perd per l'altre. Lògic, el socialisme no és perfecte. Ja... Ei, què em dius de les xicones? Oh, no et penses, a grosso modo, com les d'ací, quan les necessites no les trobes. Escolta, Pepín, ves i dus els regals que els hem portat del paradís socialista. Ah, i tu, Tono, perdona'm, no t'enfades, eh? No vull enganyar-te. He estat allí, la veritat. Romania és una dictadura, com així. Sí, però és la dictadura de la classe obrera. Bé, després ja en parlarem, d'això.
Que bonic que està el pati. Ramonet, se m'oblidava. Mira, t'ensenyaré els dies de la setmana en romanès. Luni. Luni? Marti. Marti? Miércoli. Miércoli? Joi. Joi? Sí. Vineri. Vineri? Simbata i Dominica. Simbata! De primer començarem per... Carraca. Una cartera. És en devolució cortesa per la que ens va regalar anys enrere i que encara guarde. Això és per a Ramonet. Obri'l. Crema rejuvenidora de la doctora Aslan. Perquè retornes a la joventut i sigues potent. I això és per a Tono. Per a mi? Mira, a Ramonet encara li pugen els colors. Llàstima que la bandera amb la falca i el martell no siga més gran. Però què li farem? Tu el que vols és cremeta. Va, Ramonet, regala-li un parell de plots. Cremeta! O sigui que et fregues la crema pel cos i et lleva les arrugues, no? Doncs ja sé què faré. Ficaré la minga dins el pot! A tu, nano, no se't posa dura ni portant la Lourdes. I segurament ni a Fàtima. Després li demanaré més cremeta. No te'n donarà més, no? La tertúlia i el xampany es van allargar fins ben entrada la matinada. Encara queda un regal? Això és un mocador de seda per al Fino. Mireu que bonic. Què vos sembla? Escolteu, ara que parles del Fino, no me'n recordava de dir-vos que ha tancat el Boquerón. Ah, sí? Per què? Te'n recordes que últimament Flora tenia un altre amant, no? Home, i tant. Se n'ha anat a viure amb ell i el Fino ha decidit tancar el local. Ja sabeu com és el paio per a la faena. Ni que ho digues, Fino és un senyor, Tinc una idea. Malament, quan este té una idea, ens posa tots a treballar. D'això es tracta. Per què no li comprem el Boquerón al Fino? Tacatà! A fi de reobrir el més prompte possible el Boquerón, el mateix dia que el tio Tomàs i el Fino tancaren el tracte, van fer una neteja a fons entre Pepín, Carraca i jo. Bé, ja tinc auditada la botelleria. Passem ara a fer l'organigrama. Carraca s'ocuparà de la cuina i d'anar a comprar al mercat. Pepín, de les atencions als clients de la barra i Ferran dels de les taules. De moment, treballarem tots tot el dia, fins a les 10 de la nit, i tancarem els diumenges. Després, quan ja hàgim dominat el flux de clients, constituirem un torn d'horaris per tal que cada un de nosaltres, en fi, disposi d'hores lliures. Jo m'ocuparé de la caixa i de les comissions del joc, perquè vull organitzar partides de cartes semiprofessionals en el reservat totes les vesprades. Hem de muntar la festa d'inauguració. D'acord. Ens tocarà convidar els clients. Ah, molt bé. La primera copa gratis, la segona a preu reduït. Mira, i la tercera normal. Està clar. El local s'ha quedat preciós, xicots. La ració de paella, quant? A 65? A 95. Sí, a 95 millor. Bé. Demà és el gran dia. Cal estar fresc i descansat. Anem, Carraca, porta'm a casa, que avui és dimecres i vull veure el futbol en la tele. Ara mateix torne, xiquets, i vos tiraré una maneta en el magasin. Sabeu què em va dir el Fino quan vam tancar el tracte del lloguer del bar? Que feia bé de quedar-me este local, que tots havíem de pensar en el futur. I tenia raó. Un home ha de mirar pel seu futur, un futur confortable, al costat d'un germà que l'estima. Un bon company com tu, Carraca. Dos nebots que valen un imperi.
I un magatzem ple d'ampolles de whisky. Adéu! Pepín, que Tomàs ha tingut un infart. Anava camí de casa quan vaig recordar que era dimecres, el dia lliure de Ramonet. Se'm plantejà el dilema de deixar-li una nota damunt la taula de la cuina o presentar-me en l'hostal La Estrella. Com està? Té les pulsacions cardíaques molt baixes i li han hagut d'aplicar electrodes per a reanimar-lo. Ara li faran un cateterisme. Està conscient? Sí. Digue'm. Això era el que més temia jo, que una persona que havia estimat tant la vida ara la patira. Jo sabia que, superara o no la prova, Tomàs estava mort. Ell era incapaç de nadar contracorrent. No me'l podia imaginar amb la paciència d'un malalt. T'he de dir una cosa. Què? Tomàs em digué un dia que si es posava malalt, avisara una persona. Ho has fet? Sí, està així fora. Em pareix molt bé. També em va demanar que vos diguera una cosa. Què? Què passa, Carraca? Hi ha confiança. Tu no és com de la família. Tomàs té una filla d'eixa persona. Una filla de 15 anys. Qui és? Li diuen Elisa. Bé, jo ja he fet tot el que havia de fer. Hola. Mire, jo volia dir-li que, passi el que passe, tant a vostè com a la seva filla, les considerem de la família. Gràcies. Quin element, Tomàs, eh? Tot un personatge. Sí? Tot un caràcter. El vaig conèixer quan tenia 20 anys i ell 40. Vam començar així, però els meus pares no veien en ell la persona adequada per a la filla. Ell molt més gran que jo. I jo una filla de papà, una niña bien. Però Tomàs no em va enganyar mai. Sempre em va dir que no tenia cap intenció de crear una família. Estàvem fets l'un per l'altre, saps? Però era evident que no eren persones per a conviure juntes. Jo l'estimava. I ell t'estimava? Sí, a la seva manera sí. Però ell era feliç amb la vida que duia. Ja saps com és. I no hi havia res que el poguera canviar. I la vostra filla? Em vaig quedar embarassada contra la seva voluntat. Però li vaig prometre que jo em faria càrrec de tot. I estic segura que si l'haguérem necessitat, de veritat, l'hauríem tingut amb nosaltres. Si ix d'esta, et jure que em sentirà. Ho aconseguirà. Sucre? No, gràcies.
Velaren Tomàs durant tota la nit. La casa era plena de gent, la majoria amics habituals de l'oncle vinguts de València. Va vindre l'alcalde a expressar-nos el seu condol i a comunicar-nos que les despulles de l'avi, juntament amb les de Tomàs, serien enterrades en el lloc del cementeri que nosaltres volguérem. Senyoreta, l'acompanya en el sentiment. Ferran, hem de ser ben forts. La intervenció dels germans d'Elisa, persones influents, i el fet que estàvem a les acaballes de l'any 74 i el règim començava a trontollar, induïren l'Ajuntament a tindre una amabilitat insòlita amb nosaltres. Ramonet, avui és dijous i hem d'anar al cinema. Prepararé uns entrepans. Pepín. Va, anem-nos-en al cine. Però sense Tomàs, el cine era una altra cosa. Acomodador! Tot era diferent sense ell. Acomodador! Si hi ha un que està mamant-me-la... Espera. No és veritat! És mentira! És mentira! Pepín, desperta't. Què? Que despertes. Què? Tinc una idea. Una idea de què? Amb Ramonet és diferent, però amb este home, si parlem els dos, serà més efectiu. Semblarà una decisió familiar. Se sentirà més obligat. No es tracta d'obligar-lo, és lliure de fer el que vulga. Lliure? Tu no saps el que dius. Si fora lliure no es veurien sempre d'amagat. No veus que porten la tira d'anys veient-se així perquè no poden fer-ho d'una altra manera? No sé si has calculat bé la situació. A mi tot això em sembla un tema molt delicat. Sincerament, jo no m'atrevisc a parlar amb ell. Hola. Hola. Sóc el nebot de Ramon. I aquell que està en el cotxe és el meu germà. Vols prendre alguna cosa? No, gràcies. Ja prens cafè. Un conyac? Això sí. Gràcies. I el teu germà, per què no entra? La veritat és que esta visita és molt delicada i ha preferit quedar-se fora. Francament, a mi també em resulta difícil. No sé per on començar. Però és necessari que vostè i jo parlem. Gràcies. Bé, tu diràs. Suposa que no ignorarà que jo sé que vostè i mon tio Ramon són amics. Sí, ja ho sé. Vingueres a buscar-lo a l'Estrella el dia que va morir el seu germà. Ja feia temps que ho sabíem. Inclús Tomàs. Però no ens atrevíem a plantejar-li-ho a Ramon. I què volíeu plantejar-li? Mire, quan va morir l'avi, mon tio es va quedar molt sol. I nosaltres preteníem que vostè vinguera a veure la casa amb normalitat. Com un amic més. Només era això. I Tomàs estava d'acord? D'ell fou la idea. Però Ramon sap que has vingut a veure'm? No, pensàvem que era més fàcil parlar amb vostè. Crega'm que està molt trist i no sols per la mort de Tomàs.
Està trist i cansat. Són tants anys ocultant-nos com si fórem delinqüents. Mira, Ferran, podem resignar-nos perquè som conscients del que som. Però arriba un moment que aquesta situació et resulta tan cansada que només tens dues solucions. Deixar-ho estar i resignar-te o afrontar les conseqüències. Hem optat per la primera. Més encara quan tu ho vas descobrir. Ramon estava avergonyit. M'alegre molt que hagis vingut. M'alegre sobretot per ell. Però em fa l'efecte que ja és tard. De cap de les maneres, home. Tot ha sigut un malentès que ara podem reparar. Per a vosaltres és fàcil, sou d'una altra generació i penseu de manera diferent. Però nosaltres hem tingut la desgràcia de viure uns temps molt negres. Sap, em sent culpable de la tristesa de mon tio. Si aquell dia jo no haguera anat a buscar-lo, ara no es trobaria en esta situació. És cert que vostè i ell continuarien ocultant-se. Però almenys es veurien encara. D'acord, Ferran. Aniré a veure'l demà al matí i li diré que has vingut. Molt bé. No, vinga esta nit a sopar. Si a vostè no li molesta, també estarem Pepín i jo. Al contrari, preferisc. A les 9? Sí, a les 9. Com li diuen? A mi? Dis-me, Manolo, com ho fa ton tio? Molt bé, Manolo. I gràcies. 2 minutos apenas para que termine el partido. No, deixa-ho, deu ser tono, ja vaig jo. Què, sopem? Hola, Ramon. Hola, Manolo. Et quedes a sopar, no? Portaré els coberts. Ja els trauré jo. Ramonet va quedar en silenci durant tot el sopar, com aquell que ha desitjat aferrissadament una cosa i en la llarga espera se li han esvanit les il·lusions. Van prendre cafè al porxo i el silenci que fins aleshores ens havia presidit es convertí de sobte en una tertúlia. Has podat ja la parra? No, encara no. Ho faré la setmana que ve. No et refies, Manolo. Pareix que enguany passarem del bon temps a les gelades així de cop. Ramonet i jo ens vam mirar i ell em va somriure. Era la resposta a la pregunta que cap de nosaltres va gosar fer-li. Bé, ens n'anem. Bona nit. Adéu. Havien de parlar de moltes coses, o potser no. Al cap i a la fi, eren amants esgotats per molts anys de confidències ocultes. Tal vegada restarien en silenci, mentre amb els ulls somiadors imaginaven què hauria sigut d'ells si no hagueren format part d'una immensa utopia. Es la dicha que siento en mí y no sé de amor más inmenso que de amor por ti. Haz que nuestros momentos, cariño mío, duren toda una vida. Dulce amor mío, abrázame fuerte, cariño.
cuando tú estás muy cerca de mí y no pido más nada.